Bon dia. Encetem un nou programa de, que se dirà Una volta pel Terme. Estem aquí dins de les bases de l'aigua, antigament, el Pou de Mangrano. El Pou de Mangrano antigament subministrava l'aigua, ho va adquirir l'Ajuntament de Vinaròs pa subministrar aigua a tot un poble com és la ciutat de Vinaròs. I ara estem dins d'aquestes bases, no? Vull dir, com han comentat antes, estem aquí al Pou de Mangrano, ara després ens desplaçarem aquí als Horts Solidaris, que, molt bé l'Ajuntament, en este cas, la regidoria de Vinaròs ha adquirit uns horts solidaris que, que per la gent que vulgui estar treballant o vulgui plantar les seues tomatetes o els seus fesolets o això, la veritat que està molt bé. Han adquirit aquí uns terrenys que els han donat a la gent que vulgui d'alguna manera fer les... Tinc que dir també que per part meua és la primera vegada que vinc aquí a aquestes bases o aquí on subministrava, com he dit antes, antiguament l'aigua a tota una ciutat com Vinaròs. A continuació estem aquí als Horts Solidaris, com han comentat antes, són parceletes que l'Ajuntament ha donat a, com ha dit antes, a gent que vulgui plantar-se les seues tomateretes, els seus fesolets, aproximadament sobre uns 70-80 metres quadrats, que són els que estan repartits en diverses parceletes, que la veritat que la gent, a part de que després pugui, depèn de la collita, pugui menjar el que sembra, també és un mig de distracció per a aquesta gent, o bé jubilada o bé gent jove que vulgui plantar el seu hortet i tindre els seus tomatetes o pimentons o albergínies o el que sigui d'això.
Bueno, aquí en acompanyats de la naturalesa, dels pardalets, com diu un amic meu, los pardalets, los pins, les carrasques, i això és un sendero local, una sendera local, se diu la Redona, que és, que mos diuen que se volta tot el que és l'ermita, no? És, com he dit antes, sender local, no? Està molt bonico, entre carrasques, entre pins, les seues pinyes, i, bueno, per què no, los pardalets, no? Ara mos desplaçarem hasta lo que és on se pot tornar la car, la gent que puja en diumenge, en dissabte, en dies de festa, o en cumpleaños, o... Però la veritat que està molt bonic, molt bonic. La veritat està molt bonica, molt límpia, molt asseada. La veritat, ara mos desplacem hasta aquí, com he dit antes, al Torradero Municipal.
En general una miqueta, un poc de tot, i la veritat que aquí, com he dit antes, al costat de Leopoldo Querol, l'antic, bueno, el, ja que al principi de se va formar el Leopoldo Querol, per cert, jo vaig estar aquí, tindre la, això de vindre aquí a l'institut, bueno, aquí al costat, pues, la veritat que moltíssims, no havíem estat encara, però moltíssims horts, la veritat, molta, molta varietat d'aliments, que bueno, la gent, com he dit antes, poquet a poquet se va fent el seu hortet, i aquí ho tenim la prova, no? Pues no res, pues anem a despedir ja des d'aquí de Maestrat Televisió, eh? Han fet, com he dit antes, des d'aquí de Maestrat Televisió, han fet pues, una caminata per tota la, un poquet, per tota la, la comarca de Vinaròs, eh? Han estat a l'Ermita, han estat al Pou de Mangrano, han estat aquí als Horts Solidaris, i la veritat que un matí molt, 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 molt bonic. Han vist també, tinc que recalcar una mica el tema de lo que ha sigut el que al final han pogut trobar, lo que és el mangraner centenari, i bueno, des d'aquí despedimos, com he dit antes, del costat de Leopoldo, que era en els Horts Solidaris, bon dia, enhorabona, i a disfrutar de la verdura tan bona que fem aquí a Vinaròs. Moltes gràcies.